Enmig dels sembrats de la comarca de la Segarra, situada a l'est de la ciutat de Lleida, hi ha un nombrós grup de petits castells que ens parlen d'un passat de fronteres i lluites. Alguns, com la Torre de Vallferosa del segle X, és considerat un dels millors exemples de l'arquitectura militar europea de la seva època. Molts actualment s'han convertit en museus, de manera que es poden visitar i veure com es vivia dins d'aquests murs de pedra que es mantenen en peus malgrat el pas dels segles. Tant i tan a prop.